Cançó número 4. Si em collis les pomes. Atenció perquè aquesta cançó és molt ràpida. Si em colles les pomes del meu pomerar i em complies alles sense ni el mas, que sóc massa sobera en setembre d'amor, quan llu la tristesa sota pels nous. Preparats? Començarem amb fa. I si fa, re, fa. Re, do, la, re, do, fa. Re, do, la, re, fa, do, fa.